partir d'aquí ja és ampliació. Ja ha finalitzat la reforma i ampliació del parc de bombers de Granollers. A la part nova, construïda en uns terrenys cedits per l'Ajuntament, a tocar de les cotxeres, s'hi ha fet un nou gimnàs per l'ús dels bombers. També noves dependències de neteja i manteniment. I a la part de dalt hi ha l'espai d'emmagatzematge dels equips de protecció individual. Just a sota també s'hi ha habilitat una aula per formacions i visites. Aquesta aula abans no teníem una aula en condicions, ara sí que tenim una aula, abans teníem una multisala que servia per tot, però que evidentment no reunia les condicions que rep aquesta aula. Ara amb aquesta aula sí que podem rebre a les escoles o podem inclús fer reunions o impartir cursos de formació de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, doncs que no es poden fer les seves instal·lacions perquè ells no tenen una torre de pràctiques allà, en canvi nosaltres aquí al parc sí que la tenim. Una torre que també ha comptat amb algunes millores. A més, el pati s'ha pavimentat i s'ha guanyat espai per fer pràctiques. A la cotxera, al terra, també s'ha canviat per un de menys lliscant i les dependències antigues també s'han millorat. Per exemple, els despatxos de la planta baixa i les sales de descans, la cuina i el menjador. També s'han substituït tots els tancaments. Des del parc, però, es considera que les instal·lacions encara queden petites. Les instal·lacions ara, en aquests moments, doncs estem contents perquè hem guanyat molt en tema de confort i de qualitat, vale? Però s'han quedat un peu petitones. No? Llavors, esperem que no sigui la definitiva i que d'aquí uns anys, tan aviat com es pugui, doncs que el parc de bombers de Granollers pugui tindre doncs, unes instal·lacions encara molt més grans que les que tenim ara. La reforma també ha servit per fer un nou vestuari per les dones bomberes, ja que fins ara no n'hi havia cap. Ara mateix n'hi ha dues, però el departament vol fer créixer aquest nombre de seguida que es pugui.